cal que ens fem una pregunta. Què són els llibres? Els llibres són aventures per descobrir. Són fantasia, imaginació. Un transport cap a la fantasia. Una caixa màgica són els llibres. Una aventura en què t'endinses. La medicació per a salvar la imaginació. Un món ple de paraules. Un món darrere del paper. Els llibres són savis en potència. Una manera d'identificar-te i que t'identifica. Pàgines plenes de màgia. Un món de paraules emocionants i sentides. Un món alternatiu per desconnectar-te de les preocupacions. Els llibres són un univers ple d'imaginació, d'idees úniques i diferents. Són una finestra al món. Un company que mai no em falla. Una manera d'aprendre paraules noves i gaudir. Està clar que els llibres són un misteri per resoldre. Bé, aleshores els llibres són... Els llibres són una porta a un món nou. Els llibres... Els llibres són aventures per descobrir. Són fantasia, imaginació. Un transport cap a la fantasia. una caixa màgica són els llibres. Una aventura en què t'endinses. La medicació per a salvar la imaginació. Un món ple de paraules. Un món darrere del paper. Els llibres són savis en potència. Una manera d'identificar-te i que t'identifica. Pàgines plenes de màgia. Un món de paraules emocionants i sentides. Un món alternatiu per desconnectar-te de les preocupacions. Els llibres són un univers ple d'imaginació, d'idees úniques i diferents. Són una finestra al món. Un company que mai no em falla. Una manera d'aprendre paraules noves i gaudir. Està clar que els llibres són un misteri per resoldre. Els llibres... Els llibres són